L'entitat Amics dels Castells i Nucli Antic de Tortosa celebrarà fins al proper 4 d'abril la primera Fira d'Art, una fira on es poden trobar obres de pintura que es refereixen tant al paisatge com al patrimoni històric i cultural de Tortosa. De fet, el president de l'entitat, Jordi Jordan, ha explicat que l'objectiu principal d'aquesta iniciativa és donar a conèixer el patrimoni tortosí i sensibilitzar la ciutadania a través de l'art. Vam pensar que podíem fer la primera fira d'art d'Amics dels Castells per tal de conscienciar la ciutadania a través de la pintura i de l'art, sobretot perquè la majoria d'obres que podeu trobar en aquesta fira es refereixen tant a la ciutat de Tortosa en general, als diferents paisatges, però de manera específica al patrimoni històric i artístic, sobretot del nucli antic. La major part de les obres de la fira que es poden adquirir provenen dels diferents concursos de pintura que l'entitat ha anat celebrant des de l'any 1998 i, segons Jordan, la venda d'aquestes obres ajudarà a enfortir econòmicament a l'associació. Així mateix, el president de l'entitat Amics dels Castells i Nucli Antic de Tortosa ha avançat que la nova junta està treballant per aconseguir un pacte pel patrimoni de la ciutat amb l'Ajuntament. També estan preparant un programa d'activitats amb la finalitat de convertir l'entitat en una associació cultural potent a Tortosa i les Terres de l'Ebre. La fira es du a terme a la seu de l'entitat situada al carrer Portau del Romeu número 11 i els horaris d'obertura són de dilluns a dissabte de 6:30 a 8:30 de la tarda.